El juliol del 2019, Francesc Colomer es convertia en president del Consell Comarcal del Vallès Oriental en virtut del pacte de govern signat amb el Partit dels Socialistes i els Comuns. Aquest acord establia que la presidència del Consell es repartiria entre els grups de Junts i el PSC. Els primers dos anys el càrrec l'ostentaria Francesc Colomer i els segons dos anys Emilio Cordero, alcalde de Canovelles. El moment del relleu ha arribat i aquest dimecres el ple del Consell Comarcal recollia la renúncia de Colomer a la presidència de la institució. Durant el ple de renúncia, i tal com es va explicar aquesta setmana en roda de premsa per fer balanç de la primera meitat del mandat, Colomer va recordar que dels tres objectius que s'havien marcat en arribar al govern, dos ja s'havien complert: millorar el finançament i eixugar el dèficit pressupostari, i el tercer, canviar la seu, està en procés. Aquests dos anys de mandat de Colomer han estat marcats, sens dubte, per l'esclat de la pandèmia de la Covid, que ha obligat a reorganitzar estratègies i posar encara més en valor la tasca dels ajuntaments i les administracions de proximitat a l'hora de donar resposta als ciutadans i les ciutadanes davant de problemes i situacions greus. Durant el ple de renúncia de Colomer, els representants dels tres partits socis de govern, PSC, Junts i Comuns, han destacat les formes emprades durant aquests dos anys per la presidència i el govern comarcal, el treball intens i la solidesa del pacte. També el portaveu del grup de Ciutadans, que no forma part d'aquest acord, destacava el to de diàleg que hi ha hagut en aquests dos últims anys amb el govern comarcal. Per part d'Esquerra Republicana, molt crítica amb el pacte tripartit que governa a la institució, no va intervenir cap representant durant el ple, i la CUP va decidir ni tan sols fer-hi acte de presència. La setmana vinent, el dia 30 de juny, se celebrarà el ple en què es preveu que agafi el relleu a la presidència l'alcalde de Canovelles, Emilio Cordero.